Tot i que tenim coneixement que les pràctiques relacionades amb ayahuasca tenen centenars d'anys d'història, en fa només 30 que aquest va començar un camí a Occident i precisament va ser a l'estat espanyol la seva porta d'entrada. En la campanya de divulgació d'aquest informe hem volgut implicar el màxim nombre de perspectives i veus per tal de reflexionar al voltant d'aquest fenomen. Des d'Icers pensem que la millor manera de lluitar contra els mites i prejudicis al voltant de les pràctiques relacionades amb ayahuasca és difonent informació contrastada i col·laborant amb tots els agents implicats, inclús amb l'administració. El 21 d'octubre del 2020 vam organitzar la presentació de l'informe a la seu de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, de la mà del doctor Joan Colom, subdirector general de Drogodependències, la doctora Tre Borràs, directora del Servei de Salut Mental i Addicció de l'Hospital Sant Joan de Reus, i Josep Vila, reconegut a Catalunya pel seu treball pioner amb ayahuasca des de fa 20 anys. També vàrem convidar a representants del món de l'ayahuasca, del món científic i de la salut, així com de l'àmbit jurídic. A Màlaga ens va acollir l'Ateneu de la ciutat i ens va acompanyar el professor de la Universitat de Màlaga, Antonio Martín, que va fer un recorregut per l'estatus legal de l'ayahuasca en diversos països del món. Finalment, a la roda de premsa virtual, vam estar acompanyats del periodista Juan Carlos de la Cal i de membres de l'associació Plataforma per la Defensa de l'Ayahuasca. A més, vam tenir la participació d'antropòlegs, científics i integrants de les iglesias ayahuasqueres per tal de donar veu a totes les perspectives i abordatges dels usos de l'ayahuasca a Espanya i al món. Com heu pogut comprovar, una de les peculiaritats d'aquest informe és que en lloc de centrar-se en la molècula o la substància, es centra en l'estat de salut de les persones que fan aquesta pràctica. És per això i per normalitzar aquest fenomen que durant aquesta campanya de difusió hem fet vídeos donant veu i mostrant el rostre de les persones que fan aquesta pràctica, com jo mateix. Uno de los elementos fundamentales de la misión de Icers es el desarrollo de estrategias que permitan avanzar hacia la integración de las prácticas con plantas psicoactivas y los saberes tradicionales que traen consigo en nuestras sociedades, y haciéndolo de una manera descolonizadora, de una manera no extractiva. Para ello es preciso trabajar en varios frentes, como es el de la política pública sobre drogas, como es el de las concepciones sobre la salud y sobre la terapia, como es el de los derechos humanos, entre los cuales podríamos mencionar el derecho a beneficiarse de los avances del progreso científico o el derecho a alcanzar el más alto nivel posible de salud física y mental. En la actualidad lo que nos encontramos es que los modelos de encaje en nuestras sociedades para estas prácticas son muy rígidos y, sin embargo, cada vez es mayor el número de personas que está interesado en participar en estas prácticas, ¿no? Y entonces lo que creemos necesario es, y es lo que hemos pretendido a través de esta campaña y de la publicación de este informe, es sentar las bases para avanzar en un diálogo transdisciplinar, en un diálogo abierto que permita debatir sobre cuáles son los mejores modelos para avanzar en la integración de estas prácticas en nuestra sociedad. Des d'Icers portem 10 anys estudiant i fent propostes per tal de normalitzar aquest fenomen. Volem aprofitar la publicació d'aquest informe per tal de tornar-nos a posar a disposició tant de mitjans de comunicació com de polítics, administracions i de la societat en el seu conjunt per tal d'avançar cap a un context on les pràctiques relacionades amb ayahuasca siguin respectades i les persones que s'hi acosten ho puguin fer d'una manera informada, crítica i responsable.